Avui entra a l'estudi Pere Soto i ho fa amb el Gypsy Project, una formació que es basa en l'escola del Gypsy Jazz de Django Reinhardt i, segons Soto, l'època daurada del jazz, del swing al bebop. El guitarrista ens presenta el seu nou material amb aquest grup en el que inclou la bateria, que junt amb la guitarra rítmica intenta aproximar-se a un so més dels anys 50, quan el Gypsy Swing s'obre a noves fronteres. En la sessió d'avui l'acompanyen Josep Travé a la guitarra, Curro Gálvez al contrabaix i Salvador Toscano a la bateria. Entreu a l'estudi amb nosaltres i gaudiu-ne.